Benvinguts! Avui juguem a l'Illa Prohibida. L'Illa Prohibida és un joc per a 2 a 4 jugadors, recomanat a partir dels 10 anys d'edat. Les partides duren una mitja hora. El seu autor és Matt Leacock i ha guanyat premis com el Joc de l'any Espanya de l'any 2012 o el Mensa Select de l'any 2010. Es tracta d'un joc col·laboratiu. En aquest joc, per tant, l'objectiu és comú per tots els jugadors. Així doncs, si jugueu i guanyeu, guanyareu tots, i si perdeu, haureu perdut tots. Quin és l'objectiu principal d'aquest joc? Doncs estem eh, situats en un plànol on som aventurers, que estem perduts dins d'una illa que amaga quatre tresors. Haurem de recuperar aquests tresors, reunir tot l'equip i marxar junts en helicòpter abans de que aquesta illa s'enfonsi. Abans d'explicar-vos com funciona el joc de l'illa prohibida, us explicarem quins són els components que podreu trobar dins la capsa del joc. D'entrada podreu trobar lloses, que són aquestes, que indiquen les parcel·les, les parts que integren la vostra illa. Tenen dues cares, una cara amb colors i una cara amb blanc i blau, que indica quan una llosa està inundada, amb blanc i blau, o intacta, amb colors. La col·locació de les lloses és molt fàcil, la podeu trobar, podeu trobar exemples per, per col·locar-les dins el llibret d'instruccions i a més, quan hagueu practicat el, més vegades, podreu organitzar-la de diverses maneres. A més, podeu trobar quatre figuretes de tresor, que són el cristall de foc, l'estàtua del vent, el calze dels oceans i la pedra de la terra, que són les que haureu de recuperar si voleu escapar amb vida d'aquesta illa. També podeu trobar cartes, cartes d'aventurer. Una carta de cada color, són sis, i que corresponen amb els peons de fusta, que també són dels mateixos colors. Indiquen els personatges, els aventurers d'aquesta partida, i cadascun d'ells té unes habilitats diferents que explicarem una mica més endavant. Tenim també cartes, cartes de tresor, que tenen el dors de color vermell, i cartes d'inundació, que tenen el dors de color blau. I per últim, podeu trobar també un, un indicador del nivell de l'aigua, que també us servirà per identificar des del principi quin és el nivell de dificultat de la vostra partida. Abans de començar a jugar, el que haureu de fer és, un cop col·locades les lloses sobre el tauler, barrejar les cartes d'inundació i treure'n sis. Aquestes sis marcaran la distribució inicial de l'illa. Per tant, per exemple, pantar de les buirines el jardí dels udols, la porta de coure, la cova de la lava, la porta d'or i la porta de bronze. Col·loquem les restants a la pila de cartes d'inundació i les que hem inundat a la pila de descarts, cap per munt. D'acord, doncs tot seguit el que haurem de fer és repartir les cartes d'aventurer, una per cadascun dels jugadors. Un cop tingueu els vostres personatges, tan sols heu de col·locar el PO del vostre personatge dins la seva llosa de sortida. És molt fàcil d'identificar perquè trobareu que a la cantonada inferior dreta de la llosa hi ha una miniatura del PO amb el color que li correspon. Per exemple, aquesta de color groc la col·locaríem a la porta d'or. Com veieu, està inundada, però no hi ha cap problema. Els peons poden estar ubicats en lloses inundades o intactes. Únicament no podran ser-hi si la llosa hagués desaparegut. Un cop hem vist quins són els components d'aquest joc, podem començar a explicar quines són les accions que podreu fer amb els vostres personatges. Expliquem d'entrada les accions bàsiques. Són quatre. Primer podreu moure-us, podreu apuntalar lloses o restaurar-les al seu estat original, lliure cartes de tresor o bé recuperar directament un tresor, que al cap i a la fi és el que ens interessa. Primer, moure's. És molt fàcil. Podeu moure-us a caselles, lloses, adjacents, és a dir, amunt, avall, a l'esquerra o a la dreta, al cos d'una acció. Apuntar lloses. Apuntar lloses també és molt fàcil. El cos d'una acció, igualment, podreu apuntalar la llosa sobre la que esteu en aquell moment, per exemple, aquesta, durant-li -la, la volta i deixant-la restaurada, apuntalada, o bé, també podeu apuntalar les lloses adjacents, la d'amunt, la de baix, la d'esquerra o la de la dreta, també al cos d'una acció. La tercera acció possible que podeu realitzar, és lliurar cartes de tresor a un altre dels jugadors. La tercera de les accions que podeu fer és lliurar cartes de tresor a un altre jugador. De les cartes que vosaltres posseïu és molt fàcil. Tan sols heu de juntar-vos a la mateixa llosa amb un altre dels peons i podreu entregar a un company una o més cartes de tresor. El cost també d'una acció per carta. Si voleu entregar-ne dues, doncs dues accions. La quarta acció possible és és recuperar un tresor. Com es fa? És molt fàcil. Amb quatre cartes de tresor. Quan hagueu aconseguit quatre cartes iguals, com per exemple aquests quatre calzes de l'oceà, que són iguals que aquella figureta, tan sols heu de desplaçar el vostre peó a alguna de les lloses que ens permet d'aconseguir concretament aquest tresor. Per exemple, en el cas del calze de l'oceà, el Palau de les Marees o el Palau de Coral arribaríem al Palau de les Marees i tan sols hauríem d'entregar aquestes quatre cartes, ubicar-les a la pila de descarts de cartes de tresor i prendre aquest tresor, col·locar-lo davant nostre i ja seria... ja l'hauríem aconseguit. D'acord, un cop hem vist aquestes accions bàsiques, explicarem quines són les habilitats peculiars de cadascun dels personatges. Per les memòries dels jugadors, el joc us facilita les cartes d'aventurer. A cadascuna d'elles trobareu un... les habilitats especials d'aquest personatge explicades a la, car... a la cara més acolorida i que porta el nom del personatge. Són molt fàcils. Primerament, per exemple, comencem amb el blau, el blau és el pilot. Una vegada per torn, pots volar a qualsevol llosa de l’illa al cost d'una sola acció. Per exemple, si som aquí, al cos d'una acció podríem traslladar-nos fins i tot aquí, aquí o a qualsevol llosa sense haver de respectar les normes bàsiques del moviment. L'enginyer. L'enginyer és de color vermell i pot apuntalar fins a dues lloses amb una sola acció. És molt interessant quan, per exemple, tingueu alguna part com aquesta que està prou inundada, amb el cos d'una sola acció podríem restaurar aquesta, per exemple, i una llosa adjacent, aquesta. Què més? El tercer personatge que us presentem, el navegant, és de color groc i ens permet moure un altre jugador fins a dues lloses adjacents al cos d'una acció. Quan tenim un jugador que està una mica atrapat en algun lloc, és molt convenient tenir a mà un navegant perquè ens podrà fer moure un altre jugador des del seu torn, dues caselles adjacents. L'explorador. L'explorador trenca la, la norma de l'adjacència. Pot moure's i pot apuntalar lloses en diagonal. És a dir, si es troba, per exemple, al, al temple del sol, podria apuntalar la porta d'or des d'aquí o podria fer un salt a la porta d'or sense cap problema. El missatger. El missatger pot lliurar cartes de tresor a un jugador en qualsevol lloc de l'illa, sense haver d'estar a la mateixa llosa. És de color gris i, per tant, si li interessa lliurar una carta, per exemple, al pilot que es troba aquí, tan sols haurà de fer-ho dins del seu torn, sense haver d'anar a col·locar-se a la mateixa llosa que ell. Finalment, tenim el submarinista, en color negre que pot moure's a través d'una o més lloses adjacents inundades o que ja hagin desaparegut amb el cos d'una acció, tot i que sempre ha d'acabar el moviment amb una llosa inundada o intacta. Per tant, el submarinista de color negre podria arribar d'aquí fins aquí amb una sola acció. Fins i tot si aquesta llosa hagués desaparegut, el submarinista podria nedar des d'aquí fins aquí també al cos d'una sola acció. Un cop hem vist les accions que cada personatge pot eh, executar dins del, dins del seu torn, explicarem com funcionen aquests torns, quina és la seqüència de joc. Tenen tres parts. Resumidament, fer fins a tres accions, robar dues cartes de tresor i inundar una mica més l'illa. Així doncs, la primera part és executar fins a tres accions. D'aquestes quatre accions que hem vist abans, moure, apuntalar, lliurar cartes de tresor o recuperar algun dels tresors de l'illa, podeu fer-ne fins a tres. Això què vol dir? Que no les heu de fer les tres. Podeu fer una, dues, tres o fins i tot cap. La segona part dels vostres torns és robar dues cartes de tresor. És molt fàcil. A principi de la partida, sobretot, recordeu que haureu d'haver repartit dues cartes a cadascun dels jugadors per haver-les col·locat davant de, del jugador i a la vista de tothom, perquè són públiques. Quan robeu cartes de tresor, heu de recordar que hi ha tres tipus de cartes. D'entrada tenim, per exemple, aquestes cartes amb les miniatures dels tresors que busquem. Aquestes s'acumulen i no tenen cap tipus de, de propietat extra. Hi ha un altre tipus de cartes de tresor, que són les cartes d'accions especials. En tenim de dos tipus, l'ascens amb helicòpter i els sacs de sorra. Si les mireu, podreu llegir com a cadascuna d'aquestes cartes us diu quina és l'acció que us permeten fer. I sobretot són molt interessants perquè es poden jugar en qualsevol moment de la partida i no tenen cap cost d'acció. Per últim, hi ha una carta de tresor que és molt peculiar, que és la temuda carta de les aigües pugen. En el moment en què aquesta carta aparegui, el que haureu de fer és apartar-la a un costat i prendre el nivell de les aigües. L'haureu situat, abans de començar, dins el nivell de la vostra partida. Per tant, com dèiem, pot determinar el nivell de dificultat, des de principiant, normal, expert o heroic. Doncs un cop ha sortit aquesta carta, el que haureu de fer és pujar l'indicador fins al següent nivell. Deixarem l'indicador allà on el tinguéssim. Següent pas de les aigües pugen, barregem les cartes que teníem a la pila de descarts d'inundació i les col·loquem a sobre de la nostra pila de cartes. Un cop fet això, descartem les aigües pugen a la pila de descarts de les cartes de tresor. I ara ja podem passar a la tercera fase del torn, que és inundar una mica més l'illa. En cas que hagi aparegut les aigües pugen, tindreu un petit problema i és que les cartes que ja havíeu inundat tornaran a sortir molt ràpid. Però en qualsevol cas, el que heu de fer, tant si ha sortit aquesta carta com si esteu fent un torn on han aparegut altre tipus de cartes de tresor, és mirar el vostre nivell d'aigües i veure la línia on es troba el marcador, quin és el número que hi ha al costat. Si en aquest cas, per exemple, es troba marcant el número 2, doncs traurem dues cartes, porta de bronze. Porta de bronze, en aquest cas, es troba inundada, doncs passarà a estar enfonsada. L'apartarem de la partida i aquesta part de l'illa haurà desaparegut. I també, per exemple, el pantà de les boirines. El pantà de les boirines, en aquest cas, està intacte, doncs l'enfonsaríem girant la llosa. I aquesta és la seqüència de joc de l'illa prohibida. Aprofitem per recordar-vos que el límit de cartes a la mà és de 5. Per tant, si en algun moment algun dels jugadors es troba que ha sobrepassat aquest número, ja sigui perquè té 5, 6 cartes, fins i tot 7 cartes, perquè pot ser que us les passin o les hagueu de robar, simplement haureu de triar de quina us descarteu. Podeu triar una carta de tresor, o també una carta d'accions especials, amb la particularitat de que aquesta la podreu jugar abans de descartar-la. Bé, ara que ja sabeu com funciona el joc de l'illa prohibida, quina és la seqüència de joc i com funcionen els torns, és moment d'explicar com s'acaba la partida. Hi ha dues solucions principals, o guanyar o perdre. Com guanyem? Com us dèiem al principi, recuperant els quatre tresors d'aquesta illa i reunint tots els personatges en joc a la pista d'aterratge per després elevar-vos en helicòpter i poder escapar abans que l'illa s'enfonsi. Però també us he de dir que hi ha maneres de perdre. Són quatre. Heu de tenir en compte que podeu perdre si les dues fitxes, les dues lloses que marquen la, la recuperació d'un tresor, com per exemple aquesta estàtua del vent, el jardí del Xiu Xiu o el jardí dels Udols, si aquestes dues lloses desapareixen i encara no heu pogut recuperar l'estàtua del vent, haureu perdut la partida. La segona manera de perdre aquest joc es produeix quan un dels vostres peons queda incomunicat amb alguna de les lloses, ja sigui perquè s'han enfonsat les del voltant i no es pot moure o es queda sense manera d'arribar a la pista d'aterratge. La tercera manera de perdre es produeix si la pista d'aterratge desapareix. Pot estar enfonsada, cap problema, però en el cas de que torni a sortir la carta d'inundació i aquesta pista desaparegui, haureu perdut la vostra possibilitat d'escapar. I la quarta manera de perdre és molt visual. Si en algun moment el nivell de les aigües arriba a la marca de la quebrevera i els ossos, l'illa s'haurà enfonsat completament i haureu quedat atrapats per sempre. Bé, doncs després d'haver vist quines són les maneres de sortir guanyant o perdent d'aquesta illa, fem un ràpid resum de com funcionen aquestes partides. Començareu cada jugador amb dues cartes de tresor, haureu inundat sis lloses d'aquesta configuració de l'illa que podeu anar variant i haureu establert el nivell de l'aigua a segons el, el nivell de dificultat que vulgueu dins d'aquesta partida. Ja coneixeu les accions, al principi de cada torn en podreu realitzar fins a 3, moure-us, apuntalar, lliurar una carta de tresor a un altre jugador o recuperar un dels tresors. Tot seguit, robareu dues cartes de tresor, sempre tenint en compte que el límit de cartes que podeu tenir és de 5, i... Tot seguit, segons el número que figuri al costat de la marca del nivell de l'aigua, robareu tantes cartes com indiqui aquest número per inundar o enfonsar cadascuna d'aquestes lloses. En el moment en què hagueu aconseguit recuperar els quatre tresors i reunir tots els vostres companys a la pista d'aterratge, estareu preparats per escapar amb helicòpter i guanyar aquesta illa.